Sant Jordi i la princesa han visitat els estants solidaris del pati de l'Ajuntament, on quatre entitats del tercer sector venien roses per als seus projectes solidaris. Els diners que recollim amb les roses serviran per treballar amb aquests infants, sobretot amb el grup dels més petits de 3 a 5 anys que tenim, que hem obert aquest any, que estem molt contents. Per primer cop hem obert un grup de 3 a 5 anys. Són infants que en aquests moments venen, que no han berenat, que no sabem si superant, que viuen en pisos doncs, dels que estan a punt de desnonar-se o que tenen moltes dificultats per passar el dia a dia, per portar-los a l'escola, que tinguin els llibres de l'escola, material. L'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, que ha comprat roses en aquests estants solidaris, ha valorat positivament que el Passeig de Sant Joan, l'Arc de Triomf i la plaça Tetuan aquest any comparteixin protagonisme amb la Rambla i la Rambla de Catalunya com a espais de venda de roses i llibres. Jo crec que també serà bo, no? És a dir, és diversificar una mica. La veritat és que hi ha cops que l'activitat se'ns acumula, se'ns acumulava a la Rambla, se'ns acumulava a la Rambla Catalunya, Passeig de Gràcia. Ser capaços de diversificar i buscar més indrets de trobada, jo crec que és bo per tothom. Tot el que sigui que la gent surti al carrer, que celebri i que hi hagi aquest ambient, que jo crec que és especial, perquè és juntar cultura amb les tradicions i amb una cosa intangible que són els sentiments, que jo crec que marquen una diada molt especial. Una altra de les novetats d'aquest Sant Jordi és que els floristes de la Rambla són els únics autoritzats a vendre roses en aquest passeig, una mesura que pretén afavorir els professionals del sector.